Nosaltres ja ens hem adreçat al Ministeri, a l'Aviació Civil, a ENAIRE, a la pròpia ENA, a l'aeroport, perquè aquesta situació quedi palesa i regularitzada amb les al·legacions que estem aportant. Aprofito per dir que qualsevol ciutadà pot fer al·legacions en aquest sentit. Amb caràcter individual? És correcte, amb la qual cosa jo animaria a tots els ciutadans de Castelldefels, tinguin afectació o no, doncs que com a solidaritat demanin que això s'arregli i que no es tingui en compte aquest mapa estratègic de soroll que està proposant AENA. Nosaltres continuarem cada vegada amb més energia i conjuntament a les plataformes que estan constituïdes aquí a Castelldefels. Preservem prou soroll, coordinant amb ells tot el dispositiu, perquè no parlem d'afectacions, estem parlant ja d'atemptats contra la salut de les persones.